16,5. Perfecta temperatura. Veiem el color. Cires marronícia, tons fusta roure vell, brillantor neutral, to de fruita aromàtica. Veiem la seva olor. Profund el seu atac, terç, recte i ferm en l'entrada de la pituïtària dreta. Còncau, l'entrecella interna, respon de manera emblemàtica de vi madurat al sol de Japó i punt alcohòlic en l'inici del seu atac. Veiem el seu sabor. Puja! És vi que pedaleja, bota i rebota a la concavitat bucal de la capacitat òssia. És lànguid i terç a la glotis i neutre la seu aroma espacial, allò paladí. Aprofundissa en grans reserves de l'Alemanya central i recorda aquells vins florichurriguerescos del Japó, Tòquio i Hong Kong. Aromàtic en profunditat, en sumar i té puntet, especial afruitat. Veiem el blanc. Desde luego, hay que ver las tonterías del tío. Todos los días a la hora de cenar con las mismas tonterías. ¿Quieres hacer el favor de comerte la tortilla? Que te va a enfriar, ¿eh? Desde luego, una ya no tiene salud para aguantar eso. Tanto, ten un marido. Prefiero tener un cólico en los rubros.